Señor Weber, yo el que vull és que el president Fabra doni la cara. Que vinga, que comparega, perquè davant la situació que tenim un president no es pot amagar. És que no té res en l'agenda. I no s'ha dignat ni a vindre així en un debat importantíssim sobre la llei urbanística i sobre aquest debat que efectivament s'ha de realitzar. Jo li propose que li demanem al president Fabra que vinga i que fem un debat sobre la sostenibilitat de les finances públiques de la Generalitat. Sobre per què en les seues polítiques s'està patint la gent el seu empobriment. Per què tenim la situació de desfeta econòmica, de descrèdit que patim. I per què la Unió Europea ha dit que en els seus governs, en els governs del Partit Popular, se falsificaven els comptes públics, com hem dit tantes vegades els diputats de l'exposició. I per què s'amaga el president Fabra? Per què no dona la cara? De què té por? Què està fent? A mi em cauria la cara de vergonya que la Unió Europea em diguera això i amagar-me, com s'està amagant. Per tant, volem tindre un debat, clar que volem tindre un debat, en condicions, al president de la Generalitat, el responsable del patiment de tanta gent. Diu que no han dit ni una sola paraula, que no tenim ni una sola paraula, però si és que no tenen paraula són vostès. Perquè vam aprovar així, en març del 2011, una reforma de l'Estatut que han amagat, que no han tingut el valor de fer-la efectiva en Madrid, que han sigut incapaç de posar-la en vigor. I era possible el 2011 tindre la reforma en vigor. Si és que no tenen paraules, són vostès. El que tenen és la cara forrada de baqueta. La cara forrada de baqueta. Perquè per culpa seua del seu ridícul han fet que les inversions públiques territorialitzades, com si han anat a altres comunitats autònomes, de 1.270 milions d'euros no vingueren a aquesta terra. Els ho diuen els empresaris. No els ho dic jo. 1.270 milions d'euros. I ve així a dir-nos no sé què. No s'han cansat de fer el ridícul. El problema és que de la seva gestió el patiment de la gent és enorme. Clar que volen parlar. Diu, no tenim un problema, tenim un problema d'ingressos. Clar que tenen un problema d'ingressos. Perquè tenen un deute enorme que ha hipotecat tota l'activitat productiva. Tenen un problema de deute en gran mesura ocasionat per un govern en sobrecostos, en saraos, en enxufats, en malversacions de cabals públics. En Televisió Valenciana, sense anar més lluny, podem acreditar uns 1.300 milions d'euros. Això és el problema. I el problema és que de la seva gestió s'ha derivat l'empobriment de la gent. I han matat l'economia. I deixen que del govern central no se facin les inversions que toquen i no se faci el model de finançament que pertoca. Fabra ha fracassat. No n'hi haurà un nou model de finançació. I s'amaga. I s'amaga. I el problema és que l'agonia del seu govern el que ens està portant és a l'empobriment continu del poble valencià. Si tenim una renda per càpita inferior a la mitjana espanyola i al 95, quan va deixar de governar el senyor Joan Lerma, estàvem a la mitjana. Què ha passat així? Doncs ha passat així que en contra d'un govern decent hem tingut el que hem tingut. Hem tingut un govern incompetent, un govern que ens ha portat a una situació d'insolvència, d'empobriment, que això s'ha d'acabar. I l'estem dient el que haurien de fer per a superar aquesta situació i no escolten. Una, sobre els aforaments, tenim una iniciativa parlamentària preparada. Quan vulguin, ho posem en marxa. Dos, sobre reforma de l'Estatut. No tenen paraula, però fa 3 anys el senyor Serafín Castellano i està registrat. Li vaig explicar la posició del nostre grup per escrit sobre la reforma electoral, per a fer-la més democràtica. Estic esperant una contestació. És que vostès ni contesten. Per a fer una llei electoral més democràtica, més transparent, del segle XXI, i no els anem a consentir que en la seva desesperació facin trampes, que no van a guanyar les eleccions fent trampes, que no els ho anem a consentir, que ja ens han passat massa barreres electorals i milers de valencians i valencianes no han tingut la representació en aquestes corts per culpa de les seues barres. Ara que volen continuar fent trampes, tenen la nostra explicació i no ens neguem a parlar de tot, parlem de tot, però el que demanem és que no ens porten vostès a fer el ridícul. Volem altura, volem un president que defensa els interessos del poble valencià, volem un president que no s'amague, volem un president que estigui a l'altura, perquè si no hi ha una bona governança pública, el poble valencià patix, com està patint ara, per culpa seua. I no els ho anem a consentir més ridículs. Per tant, quan vulguin, li diuen al president Fabra que estem disposats a debatre el que realment importa,
lo urgent, lo important i no les propostes del ridícul del grup parlamentari popular encapçalades per vostè, senyor Bellver. Moltes gràcies.